A veure, serem nosaltres, els pares de l'escola... Ah, els he dit els del futbol que també podien passar. Ui, ui, no, què dius? Que aquest any no poden convidar tanta gent? A causa de la situació provocada per la Covid-19, Protecció Civil recorda que aquest any cal que celebrem una revetlla amb més mesures de precaució de l'habitual. Les festes amb aglomeracions estan prohibides. S'han de mantenir les mesures de protecció i higiene per prevenir contagis. I no utilitzar gel hidroalcohòlic si es manipula pirotècnia, ja que és inflamable. Aquest any, siguem responsables. Celebrem la revetlla amb seny. 112, telèfon d'emergències.